s'estimava els ocells, és el relat que contarem aquesta setmana en el nostre biblioconfit. És un relat que està inclòs en el llibre de contes 13 tristos tràngols d'Albert Sánchez Pinyol. Esperam que vos agradi. L'espantaocells que s'estimava els ocells. 3 dies després que el plantessin en aquell camp de civada, quan la pluja ja li havia mullat el barret de palla i el sol ja li havia esfilagarsat la camisa de franela de quadres blancs i vermells, l'espantaocells va dir-se: «Ara ho entenc. La llum no em fa mal als ulls perquè les meves òrbites només són 2 forats en una carbassa. Els tendons no em mortifiquen perquè el meu cos és una creu feta amb 2 pals. Mai no tinc gana, perquè la meva boca és un retell rodó, no tinc budells, i no tinc fred als peus perquè les meves cames són una fusta podrida que s'encora a la terra». Allà dalt podia veure els ocells, volant a una alçada prudencial. Com que li tenien por, mai no se li apropaven. Va entendre quina agonia li esperava, tirotejat per aerolís de gel i cremat per vents calents, i va saber que la seva existència només tindria algun valor si podia demostrar que era un espantaocells diferent de tots els altres. «Soc una criatura desvalguda», va concloure després de pensar en una solució. «I l'única arma que m'han concedit perquè visqui és la por dels altres. No tinc res més». 3 dies després, un ocellot negre va volar en cercle per damunt del barret de palla. Quan va estar segur que no hi havia homes a prop, es va posar la punta d'un dels braços en creu. «Ruac!», va grallar el corb. Feliç per aquesta ocasió que se li oferia, l'espantaocells va dir per la seva boca de carbassa: «I tu? Tu no en tens por?» «Qui, jo?», va fer el corb. «Els corbs són uns ocells tan llestos que fins i tot sabem comptar fins a 7. Si, per exemple, veig 7 caçadors que entren en una cabana, m'amago entre les fulles d'una branca ben atapeïda contra el llum i m'espero. Quan surten els compto un a un. Si només en surten 6, entenc que és una trampa i no en moc, perquè sé que el 7è deu ser rere una finestra amb l'escopeta a punt». I va afegir en un to resignat: «El problema és quan hi entren 8 caçadors i en surten 7. Sí, tot un problema». El corb va sacsejar les ales. «Però tu ets una merdeta d'espantaocell solitari. Per què t'hauria de tenir por? T'assembles tant a un home com una mòmia». Després d'un pensament ràpid, tan fugaç com inspirat, l'espantaocells va dir: «Si us plau, escolta bé el que t'haig de dir. Ves i explica als ocells que no tinc res contra ells. Ben al contrari, admiro l'elegància del seu vol i la llibertat amb què creuen el cel». «Ruac!», va grallar el corb. «Mai no s'han atrevit a baixar fins als meus dominis. Mai no m'han preguntat si estava d'acord amb la missió per a la qual unes mans alienes m'han construït». I amb un gemec va lamentar-se: «Oh, estic tan i tan sol. Si la vida és això, m'estimo més morir, pobre de mi». «Sí, pobre de tu», va burlar-se'n cruelment el corb. «Vius sol, ningú no t'estima. Però fixa-t'hi bé. Fins ara no has dit ni una paraula que no parli de la teva pena. Curiós, oi? Ruac! Us conec molt bé, els espantaocells. Tots sou iguals». L'espantaocells no va entendre la insània del corb. «T'has parat mai a pensar», va explicar-se el corb, «en el terror que causes a tots els ocells que no són tan llestos com jo? En el pànic que els domina quan albiren allà sota un caçador immutable? En la gana que passen i les distàncies que han de creuar per trobar un camp de gra que no estigui vigilat?» El corb va avançar per la màniga saltirons, apropar-se el seu llarg bec al lloc on l'espantaocells hauria hagut de tenir l'orella si el seu constructor s'hagués molestat a simular ni una, i va xiu-xiugear: «Et fots, malparit». Però el corb no es podia treure l'espantaocells del cap. Ben mirat que volgués ser amic dels ocells era un fet increïblement excepcional. L'endemà va volar fins a la punta del braç dret. «Per què volies enredar-me?» «Ahir tenies raó», va dir l'espantaocells. «Ruac!». «M'odio». Un cop de vent havia inclinat la carbassa
Ara els forats dels ulls miraven a terra. L'espantaocells semblava fins i tot més trist que el dia anterior. La nostra desgràcia no hauria de servir mai perquè ignorem la dels altres. He vingut, va dir el corb, per fer-te patir una mica més, i ho faré de la manera més lícita que hi ha de causar dolor, explicant-te la veritat. El corb s'esperava que l'espantaocells plorés o protestés, però com que no feia ni una cosa ni l'altra, va explicar-li la veritat. Et perd una paradoxa. La teva única esperança perquè els ocells se t'apropin és que l'únic ocell del món que no et té por expliqui a tots els altres que no t'han de tenir por. Però jo això no ho faré mai. Abans de seguir va permetre-se una pausa sàdica i va dir: és molt simple. Si et perdessin la por, aquests camps s'omplirien d'ocells i jo hauria de compartir el menjar que hi ha aquí amb una munió. Ahir vaig aprendre una lliçó, va dir l'espantaocells. I després va afegir amb un sospir: entenc els teus interessos i no puc fer-hi res. Això és retòrica llaminera, el que vols és convèncer-me. No, m'enredes, va dir el corb, i se'n va anar esbategant furiosament les ales. L'endemà el camp de civada era un camp de boira. N'hi havia tanta i era tan espessa que ni els ulls de les àligues podien traspassar-la. Però el corb era un ocell amb tanta memòria matemàtica que podia comptar fins a 7 camps. No li va costar gaire trobar el de civada. Va aterrar a 3 metres de l'espantaocells, però fins i tot aquella distància tan curta li costava de veure la camilla de franela blanca i vermella. Va moure-se a dreta i esquerra del camp llaurat, insegur per l'atmosfera baromètrica i l'interlocutor estrambòtic, i va dir: sé que m'enganyes, i ho sé per una raó molt simple, em sents? T'escolto, va dir l'espantaocells emboirat. En el cas que convencés els altres ocells que volen ser que vols fer amic seu, què faries amb els humans? Per a ells series una andròmina inútil. T'arrencarien d'aquesta terra on ara estàs clavat i quan arribes la nit de Sant Joan et plantarien a dalt de tot de la pila de fusta, presidint la foguera. Però si és justament el que vull, va exclamar l'espantaocell. Que no ho entens. Viure així no m'interessa. El corb no ho acabava d'entendre. L'espantaocells va implorar: si tu poguessis escollir entre una vida de solitud i un dia de companyia, què faries? A aquelles altures el corb ja no sabia si havia topat amb un monstre o amb un miracle. I com que els corbs són molt curiosos, no va poder evitar de tornar-hi. Un cop de vent havia girat la carbassa cap amunt i ara mirava el cel. En veure el corb, l'espantaocells va dir: vull morir-me, ajuda'm a deixar un bon record, rena meu. No, tant et demano. No em sacrificaré per tu. El món no funciona així. Havia plogut i la camilla encara estava xopa. El corb va dir des de dalt del barret: vine aquí que t'explicaré una història. Però naturalment va ser el corb qui va apropar-se als espantaocells. Es va inclinar, va ficar el bec per la boca de la carbassa perquè no el sentís ningú més i va explicar-li un conte. Un cop acabat, l'espantaocells va quedar-se en silenci. Va trigar molt a parlar i només va dir: em sembla que no l'he entès. No havia entès el conte. El que més esperava el corb era aquella candidesa tan sincera. Només una criatura pura podia no entendre el conte. Jo vull morir-me i tu em parles de disputes fabuloses. Mira'm, saps molt bé que els espantaocells som consumits pels vents i les calamarsades i que tard o d'hora em substitueixen per un de nou. Com m'importa un dia més o menys de vida? Si ha de morir, que sigui negant el que volen que sigui. Ets un ocell llest, tant et costa d'entendre-ho? Encara va rumiar-se una mica més, però al final el corb va dir: tu ho has volgut. Demà tornaré i no vindré sol. L'endemà, el corb va convocar tots els ocells en un arbre proper al camp de civada. He descobert un espantaocells únic, va començar. Hauria d'odiar-nos i ens estima. Ell, que va ser creat per fer-nos por, voldria la nostra companyia, tot i que l'hagi de pagar amb la vida. Vol morir per nosaltres.
Mireu, és allà, al centre del camp de civada. Però el que va passar va ser que els altres ocells no veien cap espantaocells. Et refereixes a aquell home que vigila el camp? No és un home, va clamar el cor. És un espantaocells. Els homes ens mengen fregits i estofats, va dir el pardal, que no ho saps. Ens dissequen, va dir el mussol. No se sap per què ho deuen fer, però ens dissequen. Ens engavien i perquè cantem amb més ànsia ens punxen els ulls amb claus roents, va dir el pit roig. Les bales dels humans fan en el nostre cos el mateix efecte que si a ells els disparessi una canonada, va concloure la cadernera. I amb aquesta gentussa se suposa que hem de mistensar-nos? Us dic, es va empipar el cor, que no és un home, és un espantaocells. I va explicar-los què era un espantaocells. Ell, que sempre havia callat el secret per por que envaïssin el seu camp particular, va fer-los saber les diferències que hi ha entre un assassí i un espantaocells. Però ni així el van acabar d'entendre. A mi em continua semblant un home, va dir la cadernera. Com saps que no és un home disfressat d'espantaocells? Sí, va dir el pit roig. A més dius que els espantaocells no poden fer res del que fan els homes. És clar que no. I com és que parla, doncs? Allò va fer que el cor dubtés. Sempre s'havia cregut el més llest de tots els ocells. El que no estava segur era que fos el més llest de tots els espantaocells. Però havia parlat amb tanta passió, s'havia compromès tant amb la causa de l'espantaocells, que rectificar ja li era més dolorós que seguir endavant. Perquè és un fenomen únic, va dir. Només n'apareix un cada 1.000.000 d'anys, i la nostra generació ha tingut la sort de coincidir amb ell. Piu, piu i piu, van fer els ocells girant el cap. Tenc una idea, va alegar el cor. Només una, però grandiosa. Escolteu-me bé. Si durant un dia, encara que només sigui un, els ocells i els espantaocells som amics, el món mai més serà el mateix. Li va costar, però finalment els va convèncer. Amb molts recels, mig a contracor, els ocells van dir que d'acord, que hi anés ell al cor i arrangés els detalls d'una cita multitudinària. Mentre volava cap al camp de civada, però, el cor va quedar-se sol amb les seves febleses. Ell sabia que al final del seu discurs havia parlat més per por de perdre el seu prestigi que per convicció. Temia tant que l'acusassin d'haver fet el ridícul, d'haver-se deixat entabanar, que justament per això havia atribuït a l'espantaocells unes virtuts més elevades del que potser li corresponien. I quan ja sobrevolava el camp de civada, va veure una cosa estranya. Rac! Va grallar en veure que pels marges del camp avançaven uns homes en fila índia. Va comptar-los. Eren 7, tot duien gorra i escopeta de 2 canons. També va veure que entraven en una caseta que habitualment es feia servir per guardar estris agrícoles. Si els humans saben que sé comptar fins a 7 i que en conseqüència puc evadir-los fàcilment, va dir-se, com és que no en venen 7? Va pensar que potser no pretenien caçar corbs, o que el caçador número 8 es devia haver trencat una cama el dia abans, o que era una casualitat que transitessin per allà i res més. Però també va veure l'espantaocells. Era molta casualitat que tota aquella escopetada s'aplegués precisament el dia de la gran reunió. En lloc de baixar, va fer una altra volta aèria pel camp i va descobrir, que la sospita podia fer-lo tremolar més que el fred. I si la mort a la foguera o sota la pluja no era la gran esperança de l'espantaocells, sinó la seva pitjor amenaça? I si volia guanyar-se un indult atraient tots els ocells a una trampa col·lectiva? Va pensar. Si jo fos una estaca que pensa immòbil i avorrida, dedicaria tot el temps del món a idear una estratègia que em salvés d'una vida curta i a la intempèrie. No sé quina, no l'endivino. Però ben mirat, per molt llest que sigui, només sóc un ocell que sap comptar fins a 7. I si la missió d'un espantaocells és fer por, el més llest dels espantaocells voldrà estendre-la fins i tot entre els qui no n'hi tenen. Va sobrevolar el camp de civada amb més recel que prudència. Si ell és el cor generós que jo vull que sigui i baixem tots, ho guanyarem tot, va dir-se. Però si no ho és, moriran tots. I serà culpa meva. Quan el cor va tornar a l'arbre, els ocells li van veure el posat circumspecte.
I doncs van demanar-li. Era un parany o un prodigi? El corb va obrir el bec 3 cops, com si s'asfixiés. Al final només va dir: més val que ho deixem córrer. I va ser així, com aquell espantaocells es va convertir en l'espantaocells més temible. Va guanyar-se en efecte l'admiració dels homes, que van recompensar-lo amb la vida eterna. Agraïts i generosos, en lloc de cremar-lo o desballestar-lo, el van mantenir en aquell camp per sempre més. Pesa que perdia, pesa que li reposaven. Quan el barret li va volar, van regalar-n'hi un de més bonic, i aquest cop li van lligar a la barbeta de la carbassa amb cordils de plàstic verd. Quan se li va estripar la camilla, el van vestir amb una altra de menys vella. Per complements li van afegir una pastanaga al nas i palla a la punta de les mànigues, com si fossin diminutes urpes grogues. I tots els homes proclamaven d'ell, orgullosos i estorats. N'ignorem els motius, però de tots els espantaocells, aquest és l'únic al qual mai no s'apropen ni els corbs. I fins aquí el conte de l'espantaocells que volia ser amic dels ocells, d'Albert Sánchez Pinyol. Per cert, si vos ha agradat i voleu conèixer el conte que li va contar el corb a l'espantaocells, el teniu aquí, en aquest recull de contes. Només heu de passar per la biblioteca i agafar el llibre. Fins una altra!